Poema La truita. La truita és un bon menjar des de dilluns fins al diumenge. Sola resulta molt plaent i encara més amb farciment. La truita amb patates, amb mongetes, amb espinacs, també amb gambetes, Amb botifarra, amb ceba, amb alls. ben pocs hi fan escarafals. truita amb verdures, amb pernil. Té cadascuna al seu estil. Que el seu gust és determinat perquè la truita és un gran plat. Que fet així o fet aixà, sempre ens encanta el paladar. Poema La truita. Miquel Martí i Pol.